És ja 11:15. Començarem amb la reunió. No hauríem d'esperar en Marc. I on és en Marc? Ha enviat un missatge dient que no podia venir a la reunió. I per què? Perquè diu que no sabia que hi havia reunió. Però ja vam avisar a l'última reunió que avui hi hauria una reunió. Sí, de fet vam dir que faríem una reunió per avisar que hi hauria una altra reunió. I vam fer aquesta reunió? No, perquè ningú va dir que hi havia la reunió. I qui havia d'avisar de la reunió? Doncs l'encarregada de les reunions que hi havia a l'última reunió. I qui era l'encarregada? Doncs era jo, però ningú m'havia dit que hi havia una reunió. Molt bé, doncs farem una reunió per parlar de per què a l'última reunió no es va avisar de que avui hi havia una reunió. D'acord. I voleu fer aquesta reunió ara? No. Falta en Marc. I així doncs, què fem? Doncs posarem data per fer una reunió, per parlar de l'última reunió, per parlar d'avisar per pròximes reunions i per trobar una altra encarregada de reunió. I qui serà l'encarregada d'aquesta reunió? Si voleu puc ser jo. D'acord, per mi bé. Molt bé, però ara no. És l'hora d'esmorzar. Anem a fer un cafè? Porfa. Escatit!